Anava amb bàsquet perquè el Sol i el Joventut Mariana viu un inici de temporada ben complicat quan ningú no s'ho esperava. I no tan sols per la derrota a la jornada inaugural de la pista del Canoe, sinó perquè té mitja plantilla minvada. Jorge Méndez no té gens fàcil per fer feina. Ja sabia que les americanes arribarien tard perquè jugaven a la NBA. Però quan Page va aterrar just sortia d'una lesió i ara mateix encara es troba al 60%. Ben igual que Gabi Ocete, que ha estat mitjan recuperant-se d'un genoll romput. I això mateix és el que ha passat ara a Laura Villascusa. En un principi es va diagnosticar una luxació de ròtula i 4 setmanes de baixa. Però la cosa ha anat a pitjor. El menisc hi està afectat i és més que probable que demà s'anunciï que passarà per al quiròfan. I encara hi ha més baixes. Paula Seguí té un esquins i ja va ser baixa a la pista del Canoe. I també ho serà dissabte contra el Ros Casares. Per cert, en aquest partit debutarà Shai Murphy, la màxima anotadora de la Lliga de la temporada passada, i que dijous aterrarà a Palma. Serà, a la fi, una bona notícia pel Mariana en aquest accidentat inici de temporada.